La inestabilitat estructural d'un edifici obliga a tallar la part final del carrer Nou de Vic amb restriccions a vianants i vehicles. Ingressa a presó un home per tres robatoris violents a la via pública a Vic, que assaltava les víctimes agafant-les pel coll i intimidant-les amb arma blanca. El Festival Nits de Cinema Oriental estrenarà una vintena de films i un concurs de curtmetratges en una edició que enguany s'allargarà del 17 al 22 de juliol. El Girbau Vic TT es fa amb la Copa de la Reina i tanca una temporada històrica amb la primera posició a la Superliga i finalista de la Copa d'Europa. Aquest dilluns al matí, la Guàrdia Urbana de Vic ha tallat de manera indefinida la part final del carrer Nou de Vic, entre el carrer Misericòrdia i la plaça Àngel Custodi, per la inestabilitat de l'edifici situat al número 129. El tall respon a un expedient obert a l'Ajuntament des de fa temps, en el qual s'evidencia el mal estat de l'edifici i que s'ha acabat resolent aquest dilluns amb la restricció a la circulació i la notificació als propietaris perquè apuntalin l'habitatge en un termini de 48 hores. El mateix consistori ha volgut remarcar que es tracta d'una sèrie de mesures que responen a la voluntat de prevenir cap accident i que en cap cas no hi ha hagut incidents que hagin precipitat aquesta decisió. D'altra banda, la Guàrdia Urbana ha assenyalat que no ha hagut de desallotjar cap veí, però l'accés ha quedat totalment tancat a vehicles i vianants. De fet, des de la cruïlla del carrer Misericòrdia només hi poden circular els residents a la zona. A més, les autoritats també han tallat aquesta mateixa via per als vehicles des de la intersecció amb el carrer Jaume I al Conqueridor. Degut a la restricció, els veïns dels edificis compresos entre els números 80 i 131 hauran d'accedir als seus habitatges des de la plaça Àngel Custodi. Pel que fa als que visquin entre els números 78 i 123, ho hauran de fer des del carrer Misericòrdia. L'Ajuntament assegura que reobrirà la circulació quan no hi hagi perill d'esfondrament. Un home de 41 anys ha ingressat a presó aquest diumenge acusat de tres furts violents a la via pública a Vic. El primer es va produir el passat 3 de juny a Bisbe Morgades quan va abordar violentament per l'esquena un noi. El va amenaçar amb una arma blanca i li va sostreure el telèfon mòbil i la cartera. El segon va ser el 15 de juny al passeig a les 4 de la matinada. L'individu va saltar una parella per l'esquena per intentar prendre'ls del telèfon mòbil. En aquest cas, una de les víctimes va patir ferides de gravetat a la cara. El tercer furt es va produir el 17 de juny quan va saltar una noia amb l'objectiu de sostreure-li el seu telèfon mòbil. En el segon assalt, una de les víctimes va haver de ser intervinguda a l'Hospital de la Vall d'Hebron a causa de les ferides de gravetat que l'arma blanca de l'agressor li va produir a la cara. Durant el tercer, tres nois van impedir que l'individu furtés el telèfon mòbil a la víctima. Un dia després del tercer furt, els Mossos d'Esquadra el van identificar i detenir com a presumpte autor. L'individu, veí de Vic, de nacionalitat espanyola i amb antecedents per fets similars, va passar a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de Guàrdia de Vic, que posteriorment ha decretat el seu ingrés a presó. La Diputació de Barcelona construirà un camí de vianants a la carretera BB-5208, a Rupit, entre el pont dels Tres Ulls i l'aparcament situat a l'entrada de la població, per tal de facilitar la mobilitat a peu amb seguretat dels usuaris. El nou itinerari, que compta amb un pressupost de més de 270.000 euros, està previst que s'iniciï a finals d'aquest 2018 i les obres tindran una durada de 4 mesos, tal com va afirmar el diputat d'Infraestructures Viàries i Mobilitat, Jordi Fàbrega. El projecte contempla un vial de 170 metres de longitud, segregat a la calçada principal amb una barrera de contenció mixta de fusta acer, amb un paviment de formigó. A causa de la manca d'espai de plataforma i els forts desnivells de la carretera, es fa necessari executar un tram d'uns 100 metres d'una passera en voladís amb una estructura metàl·lica sobre fonament de formigó. També en un tram d'uns 35 metres el camí es recolzarà sobre un mur d'escullera i la resta del tram es disposarà sobre el terreny ja existent. El projecte va ser presentat aquest dijous pel diputat d'Infraestructures Viàries i Mobilitat de la Diputació de Barcelona, Jordi Fàbrega,
i l'alcalde de Rupit, Albert Mercè. Una de les principals novetats del Festival Nits de Cinema Oriental de Vic, presentat aquest dilluns, passa per l'estrena del concurs de curtmetratges Vic Sudon, inspirat en les produccions japoneses Tetsudon. Segons l'organització, amb una desena de grups interessats a participar-hi fins al moment, el curt a presentar és de temàtica lliure, però cal que es gravi a Vic i que contingui algun element del festival o de les seves activitats paral·leles. Centrant-nos a la totalitat del festival, però enguany, del 17 al 22 de juliol, destacar que de la trentena de pel·lícules que es podran veure durant el certamen, 21 són estrenes. Aquest any tenim 21 estrenes internacionals, és la primera vegada que tenim aquest nombre tan elevat de pel·lícules que viuen la seva estrena en un festival internacional a Vic. Havíem tingut 3, 4, 5 pel·lícules algun any, però mai havíem arribat a aquesta xifra, no? Per tant, és un gran èxit, tant del festival, de la seva dimensió, com deia la Susana, i també de la programació, no? Com sempre, combinarem superproduccions d'èxit, de qualitat tant artística com comercial, amb pel·lícules independents, pel·lícules més, no d'art i assaig, però sí pel·lícules més petites, més arriscades. I en aquest cas, la pel·lícula potser més, que és la que té més llums de neó del festival, és Monster Hunt 2, que és la pel·lícula que fem amb Movistar Plus. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de la capital d'Osona s'apuntava també aquest dilluns que el festival, on enguany hi hauran involucrades més de 30 entitats de Vic i comarca, ha ajudat a internacionalitzar la ciutat. Vic és un referent ja en cinema oriental. Passem el 15è any i, per tant, aquí es fan estrenes europees, es porten a terme aquí a Vic, de cinema asiàtic. I Vic ja no només és important per nosaltres, perquè evidentment estem cofois i contents de portar a terme aquest festival, sinó que també Vic és un referent ja a Àsia. I per tant, quan es presenten productes cinematogràfics a Àsia, a Hong Kong, que és on hi va en Quim, junt amb d'altres col·laboradors, Vic ja hi surt a través de diferents, ja sigui perquè surten esponsoritzats, surten nomenats, surt Vic amb aquest festival. Per tant, ens hem internacionalitzat. Realment tenim un peu ja, no sé si un tros de la sabata, allà a l'Àsia. Pel que fa a les activitats culturals vinculades a Àsia, destacar que n'hi haurà 17 abans de començar el festival i una quinzena més durant el certamen. L'extensíssima programació de la 15a edició del Festival Nits de Cinema Oriental es pot consultar a través del web cinemaoriental.com. El Girbau Vic TT s'ha proclamat campió de la Copa de la Reina en el Campionat d'Espanya celebrat a Antequera. Amb aquesta victòria, la sisena del Girbau Vic TT, l'equip entrenat per Salvador Serra i Joan Cussó ha tancat una temporada històrica, amb un nou títol per equips. Després d'arribar a la final de la Copa d'Europa i conquistar la Superdivisió Estatal Femenina, Anna Garcia, Clàudia Caimel, Tintin Wang i Nixia Liang han sumat un altre trofeu al palmarès del Girbau Vic TT. Per fer-ho possible, les biguetanes van guanyar a l'Hotel Pàtria Chica Priego, als quarts de final, al Suris Calella, a les semifinals, i a la final es van imposar al Balaguer Villard Logístic. En el mateix Campionat d'Espanya, que es disputa fins al proper 1 de juliol, el Girbau Vic TT també s'ha proclamat campió en la categoria juvenil amb les jugadores Noa Muñoz, Nerea Garcia i Anna Garcia. A més, el club també ha obtingut dues medalles d'argent en la categoria absoluta i una de bronze en la de la vins. La setmana passada va acabar la 51a edició del pelegrinatge a Lourdes, en el qual hi van participar unes 800 persones de les hospitalitats de la Mare de Déu de Lourdes, dels bisbats de Vic i Solsona. De les comarques d'Osona i el Ripollès hi havia unes 400 persones. Aquest any hi havia un acte molt important, que era Feu el que el malalt us digui. En aquest acte, els voluntaris, a part d'acompanyar els malalts, també compartien una estona amb ells fent coses que mai havien pogut fer. A més, també es va canviar l'espai de la celebració penitencial i es va fer a la Basílica del Rosari.